Jo vaig interpretar que les guanyaríem a nivell de país. M'ha dit que les guanyaríem a Morella. A Morella ho va acertar, i a nivell de país és que ho vaig entendre jo mal, no és que ella s'ho va equivocar. Estic segur que ara no s'equivocarà. Però jo tres reflexions ràpides per deixar-vos a més avui, sobretot fonamentalment en Jorge, que és el nostre candidat a president de la Generalitat i a qui volem escoltar, també als altres companys que intervindran, però fonamentalment a ell. De totes maneres, abans de res sí que vull dir una cosa, que cada vegada que escolto a Charo me tinc que preguntar, però és ja l'alcaldessa o no? Alcaldessa! Alcaldessa! De veritat que eixe posar especial que tenim els alcaldes. Bueno, primera cosa que us volia dir. Avui he vist la primera banderola, la primera pancarta de Camps. Posa centrats. I la primera reflexió, estava així de Castelló i dic centrats, i està a la seva cara. I dic, home, molt centrat és com no està. Sincerament, molt centrat no està. És dir, jo fa temps que l'he vist allà a les Corts i altra cosa se pot dir, però molt centrat no està. No està centrat. I el PP està centrat. El PP actual. Si el PP actual està més a la dreta que cap dreta europea, com que està centrat? Com pot estar centrat, permetiu-me un moment si posar més seriós, com pot estar centrat un partit que s'atrevís després d'una sentència del Tribunal Constitucional a dir el que ha dit un valencià, mireu quins valencians tenim, González Pons, que diu que desprecia absolutament el que són els magistrats del Tribunal Suprem i també del Constitucional, quan està fent l'atac que està fent desmesurat, i en aquest cas molt directament sobre les persones que han pres una decisió, que han cregut que és la decisió més honesta que podien prendre en funció de lo que eren els paràmetres jurídics que tenien. I en aquest moment a mi em ve a la memòria una persona que vaig tenir la sort de poder conèixer, la qual vaig poder parlar unes quantes vegades, que me pareix una persona íntegra, maravillosa, honrada, honesta, que era Paco Tomás y Valiente. Francisco Tomás y Valiente, que va ser president del Tribunal Constitucional, que ha estat assassinat per ETA, que era valencià, que era una persona progressista, i quan González Pons està dient el que està dient, aquí està atacant és a persones tan honestes com Paco Tomás y Valiente. Per tant, no estan centrats, estan molt descentrats, estan molt fora d'òrbita. I sabeu, el que me recorda aquesta qüestió també és de que si així no hi ha un partit clarament visualitzat en l'extrema dreta és perquè l'extrema dreta està molt situada en el Partit Popular, desgraciadament. Perquè si no, allò que passa en altres països d'Europa tindria una visualització política, però així no necessiten visualitzar-se al marge del Partit Popular. I això no ho diem des de l'atac, ho diem des de la tristesa, perquè ens agradaria que així hi hagués una dreta molt més sòlida, molt més democràtica, molt més arrelada en el que són els valors de la democràcia. Segona reflexió ràpida és dir que, Jorge ho ha dit moltes vegades, és veritat, o sigui, no volen que hi hagi campanya electoral, no volen, han amagat a Camps hasta ara no poden amagar més, perquè, claro, és que ja comença la campanya i hi haurà que pegar algun cartell, hi haurà que fer alguna cosa, i ara ja no el poden amagar més i el tenen que treure poquet, el van a treure molt poquet. Han fet un debat absolutament clandestí, un debat que no és un debat, que era una broma el que van fer l'altre dia i tal, però bé, ho hem tingut que fer ja per a veure, ostres, n'hi ha que aguantar-lo com si era home i tal. Estos 15 dies van a ser els 15 dies més llargs de la història de Camps, i nosaltres tenim que aprofitar fins l'últim segon, ho dia Adolf, molt bé, fins l'últim segon tenim que aprofitar per a donar-li la volta a aquesta situació. Evidentment no volen que hi hagi campanya electoral, perquè a més, al final de tota la història, el que pretenen dir sempre és que tots som iguals. Això és lo de sempre. Franco dia en el seu moment allò de que els ministres no us meteix en política. Esto és el mateix. Es diuen, això de la política és horrible, fora, no hem de parlar de la política. Ells fan un altre tipus de política, és la política d'aprofitar-se de tot, no ho hem vist massa, però ara el que volen dir és que tots som iguals. I com pot ser igual Jordi Romero o Charo o qualsevol de vosaltres, o qualsevol, no vaig a anomenar més perquè no deixar-me ningú, però com estan així davant, com poden dir que són igual ells que Fabra,
Com poden dir que són igual les persones que així estan perdent el seu temps, el seu esforç, tota la seva disposició en la família, i ho estem fent perquè volem, perquè estimem este partit, perquè estimem la gent, estimem els nostres pobles? Com poden dir que som iguals que aquells que han vingut a la política per aprofitar-se, que ho hem vist clarament, que s'ha demostrat que no té que vindre cap jutge a explicar-nos que es Fabra no té que vindre cap jutge? Això ho sap molt bé i ho ha defensat molt bé Francesc aquest temps. Això que ara diem, que diu Jorge com a eslògan, l'hora de la dignitat. Per a nosaltres l'hora de la dignitat ha sigut sempre. Ara té que ser més que mai l'hora de la dignitat. Però l'hora de la dignitat és defensar cada dia, a cada lloc, el que és el sentit d'un partit com el nostre, que és un partit que sol ser referència a la gent i en els seus interessos. I aquesta és l'aportació que volia fer-vos així, acabant simplement dient-vos dues coses. Primer, la importància que té esta convocatòria per lo que representa d'ajuntaments i de comunitat autònoma. La dreta mai ha cregut en l'estat de les autonomies, això és una cosa evident. Ells, en aquestes eleccions, són simplement a veure si podem erosionar Zapatero, perquè és un pas més pel gran objectiu, per l'únic objectiu, per l'únic que volem. L'únic govern que els interessa a ells sempre és el d'Espanya. L'altre són simplement instruments. I per nosaltres no, per nosaltres no. Nosaltres volem tindre alcaldes i alcaldesses que donen la cara pel seu poble, que per a nosaltres el més important és ser alcalde del nostre poble i defensar les nostres realitats. I per nosaltres, per tots els socialistes valencians, l'autogovern, l'autonomia, la comunitat, el país, és una cosa que va molt més enllà de qualsevol altra qüestió. Nosaltres volem de veritat que l'autonomia sigui un procés de canvi i de transformació, i això sols ho pot ser si ara elegim entre tots a Jorge com a president de la Generalitat. Això ho podem fer, ho anem a fer. Tenim 15 dies per aconseguir-ho i ho podem aconseguir. I finalment vos tinc que dir, l'última reflexió, de veritat, traslladem-la a la gent. Per què té que guanyar la dreta a la Comunitat Valenciana? Per què té que guanyar el PP? Que mos donen una raó. No hi ha ni una raó perquè guanyi el PP a la Comunitat Valenciana. Nosaltres tenim 1000 raons perquè guanyi Jorge Larte i el Partit Socialista. Ells no tenen ni una. Perquè per agarreu la qüestió que vulgueu, la que vulgueu, no hi ha cap raó per a que allò que han fet en tant de temps que porten governant es permetisca el premi per renovar el mandat. Per això, jo l'únic que us vull dir és que anem a suar la camiseta fins a l'últim moment i la remuntada serà una realitat. Gràcies.